tarda a tothom, senyores i senyors, companys tots. Quan arriba aquesta data de primers de setembre, a tots aquells que estem enganxats a ella, se'n remou el moquet i comencem a fer cabòries i estratègies per tal de millorar la marca de les edicions anteriors. I que el que és fonamental és arribar disfrutant, si es pot dir així, dels més de 85 quilòmetres i de tots els companys i amics que formen de caminadors. He començat a traçar el pla estratègic d'enguany i de mar enllà que el plaer infinit i grandiós de poder fer aquells darrers 15 metres de catifa vermella i arribar per fer maneta no té comparació a cap dels plaers terrenals. Els colors verd i vermell no m'apagats i ser fidels als colors de la nostra identitat ens doni forces per continuar endavant. Mai enrere, com diu el lema del nostre grup, caminar per poder ser. El primer repte és poder arribar, que arribi tothom. El segon repte per a mi i per la gent que m'acompanya, el meu fill i un company d'Estades Matagalls, és arribar als últims, donant que per necessitats del rigor, enguany som l'equip escoltat. Visca la Matagalls Montserrat i visca Catalunya. Senyores, senyors, amics, molt bona tarda. Estic molt content i molt agraït de ser avui aquí al Parlament en aquesta roda de premsa. M'ha agradat molt aquesta analogia que em sembla que es pot fer perfectament entre el que és el tricentenari i el que és aquesta prova que enguany celebra la seva 35a edició. Jo diria que els valors vinculats entre la Matagalls Montserrat i el tricentenari són pràcticament els mateixos valors com l'esperit de resistència, com la convicció, l'esperit de superació, la força de voluntat i sobretot el coneixement del país, el contacte amb la terra, la perseverança. Pel tricentenari és un honor i un plaer fer aquest camí plegats. És un reconeixement a la seva rellevància, al seu simbolisme i una manera d'implicar milers de persones de la comunitat excursionista a la commemoració. Aquesta prova, com deia, us voldria agrair que hagueu acollit aquest any el tricentenari. Voldria acabar només amb unes paraules de mossèn Jaume Oliveres, que va escriure l'any 1929, quan deia: anar a Montserrat a peu no és pas res de l'altre món, però anar-hi des del Montseny i en un sol dia ja és un rècord que no sé si el jovent d'avui seria prou fort per batre. Enguany se celebra la 35a edició de la Matagalls Montserrat, una mítica dintre del calendari de la Federació. Un nou país on l'excursionisme, la muntanya, l'esport, el paisatge, la natura, el medi ambient continuaran sent els valors de cohesió social i vertebració territorial, que són els valors positius del nostre país. Per això m'agradaria remarcar que la travessa de Matagalls Montserrat és una caminada de resistència, oberta a la participació de tot tipus d'excursionistes, que tinguin, això sí, una adequada preparació física i una experiència en aquelles llargues travesses. I l'organització li ha facilitat una nova eina de motivació, de superació, que és el cursal 1714, que segur que farà la fotografia de l'arribada del monestir de Montserrat sigui la més significativa. La prova, que forma part de la Copa Catalana de Resistències de la Federació, reuneix un total de 3.000 participants, situant-la com la caminada amb més capacitat de convocatòria a tot Catalunya, des de fa ja uns quants anys, sent la prova no competitiva de resistència per muntanya més popular del país. Els 85 quilòmetres que recorren al centre del país, probablement un dels indrets més macos que tenia Catalunya, des del Montseny fins a Montserrat, passant per Sant Llorenç del Munt i Serra Ubac, i quasi 6.000 metres de desnivell acumulat. Simbolitzen l'esforç per vèncer els obstacles. Nosaltres us admirem molt perquè realment és un esforç. Una miqueta recordant la història, com parlava el comissari i que feia menció a mossèn Jaume Oliveres, que el 1904 va aconseguir-ho fer en menys de 24 hores. Aquí relacionen cultura, excursionisme, esport i religió. Jo tinc lligat amb aquesta prova que acaba a Montserrat, jo vaig ser escolanet a Montserrat i vaig viure de prop com els monjos, encara avui en dia, aquest esperit que el Jaume tenia, que el mossèn Jaume tenia, d'excursió, d'escalada, aquest precursor de barrejar la natura, la cultura i l'esport, doncs continua viu encara en el monestir. Nosaltres, la Unió de Federacions, venim d'aquest esperit. El nostre primer fundador va ser un Peu Fabra, l'any 1933, una miqueta era hereu
d'aquesta voluntat de renaixença, com deia, de recuperació del patrimoni cultural, històric i lingüístic després d'anys de dècades. Vull aprofitar també l'ocasió per felicitar la presidenta, tot l'equip directiu, com deia el president de la Federació, tots els voluntaris que ho feu possible. Jo només vull acabar una miqueta amb l'esperit olímpic, que jo crec que toca ara també, no només a l'esport, sinó al país, que diu junts, més forts, més lluny i més ràpid. Gràcies a l'esforç continuat de l'equip que forma la Comissió Matagalls, i com no podia ser d'altra manera, hi ha novetats. Però bé, tranquils, marxadors, que aquest any allarguem el recorregut. La novetat més important enguany és que les samarretes han estat confeccionades íntegrament a casa nostra, concretament al Maresme. I hem intentat al màxim que tots els productes siguin de proximitat. Jo diria que ho hem aconseguit. Un altre canvi ha estat el substituir el full de ruta per un dorsal que durà cada marxador. També, d'acord amb les modificacions de la reglamentació de la Copa Catalana de Caminades de Resistència aprovada per PAFEC, i sobretot per caminades nocturnes, serà obligatori que cada participant dugui una manta tèrmica de mides reglamentàries, 1 litre de beguda i un telèfon mòbil. Per altra banda, dir-vos, i continuant amb la nostra línia de col·laboració amb alguna fundació o ONG, aquest any ho farem amb la Fundació Miquel Valls, entitat que treballa per la millora de la qualitat de vida de les persones afectades d'ELA, esclerosi lateral amiotròfica. Quant al servei d'assistència mèdica, aquest any serà la Creu Roja qui ens donarà suport durant tota la travessa. Com ja és habitual, a l'acabar la travessa, tot el menjar excedent serà lliurat al banc dels aliments. Agraeixo a tots els marxadors que amb la seva participació fan que aquesta prova continuï sent un referent en el món excursionista i una de les més populars. Per les intervencions que m'han precedit s'ha notat aquell esperit que a vegades ens falta i que jo crec que en aquests moments i en els darrers anys està molt més a l'abast nostre, que és un esperit d'il·lusió, de voler fer les coses bé. I el Matagalls Montserrat és un exemple. I quan la presidenta em deia gràcies per ser-hi amb nosaltres en un dia com aquest, és al revés. Per mi és un acte il·lusionant. Un acte que em permet agafar aquest curs polític que comença molt i molt complicat, no ens enganyem, molt complicat, però ens permet agafar molt d'il·lusió, amb ganes. L'amor pel país, l'estima per la nostra terra, ha ajudat a que avui som aquí. I ens ha d'ajudar més per tirar endavant amb força, per aconseguir la fita. I el Matagalls Montserrat és un exemple. És una prova física, és una prova no competitiva, però és una prova de resistència. I això podríem dir qui és i com és un català o una catalana. Una persona forta, una persona que resisteix, una persona que té il·lusió. I el Matagalls Montserrat, en menys de 24 hores, 3.000 persones enguany, com fa 35 vegades o 34, ho ha fet. És una prova on es necessita estar preparat física i mentalment. A Catalunya no tenim ni grans estructures, encara que les volem tenir, ni tenim una gran maquinària, perquè durant 300 anys no la vam tenir, la vam tenir institucions, però tenim una cosa molt important, que en altres llocs no ho tenen, la gent. La gent unida i la gent amb ganes de tirar endavant. I això, la Matagalls Montserrat és un exemple. 3.000 persones caminant cap a una fita. I a més en un món que t'estimes. Entre dos massissos que t'estimes, el Montseny i Montserrat. Al fer Matagalls Montserrat, les 3.000 persones que ho faran estaran fent país, perquè estaran fent una excursió al costat de les dues muntanyes, disfrutant i gaudint de la natura, del paisatge, del medi ambient i disfrutant de la terra que tenim i gaudint de la terra que tenim. I tot això és gràcies a un grup de persones que fa bastants anys van decidir agafar aquella idea inicial de mossèn Oliveras de fer-ho en menys de 24 hores i de dir, doncs ara, allò que va fer, que va ser una gran idea, i que va pensar molt en la gent jove perquè s'ha de més
a fer camí i a fer excursió i a fer muntanyisme, doncs ho agafem el Club Excursionista de Granollers i el fem bé. I això és el que va fer. I per tant aquí el que hem de fer per acabar és felicitar el Club Excursionista per aquesta iniciativa, perquè és una gran iniciativa que s'ha